multiplicar, una nova frontera. Els tripulants de l'Agència Matemàtica Espacial t'acompanyaran en aquest viatge per explorar... la taula dels 6! Amb la Tupi. Mira, Tupi, fixa't bé en aquesta constel·lació. Està formada per 3 estrelles. Ara imagina't que al cel hi veiessis 6 constel·lacions com aquesta amb 3 estrelles cadascuna. Sabries dir-me quantes estrelles hi hauria en total? Uf, quina feinada comptar-les totes. Va, no siguis mandrosa. Si vols, t'explico diferents trucs per arribar més de pressa a la solució. I tant! M'encanten les dreceres. Sabem que hi ha 6 constel·lacions de 3 estrelles cadascuna. Vol dir que hem de multiplicar 6, que és el nombre de constel·lacions, per 3, que són les estrelles que té cadascuna, oi? Sí, però això es multiplica per 6 i alguns de vosaltres potser encara no coneixeu la taula del 6, oi? No pateixis, Tupi. Ara aprendrem diverses estratègies per arribar al mateix resultat. Acompanya'm! Estratègia: ajudar-nos amb la propietat commutativa. Recordeu que multiplicar 6 per 3 és el mateix que multiplicar 3 per 6. És a dir, gràcies a la propietat commutativa, sabem que podem intercanviar l'ordre dels nombres que es multipliquen i el resultat no varia. Ah, doncs la taula del 3 sí que la sabem. I 3 per 6 són 18. Molt bé, Tupi. Per tant, quan és 6 per 3? 18. Fantàstic! Ara provem una altra estratègia. Estratègia: ajudar-nos amb les taules del 3 i del 2. Multiplicar per 6 és el mateix que multiplicar primer per 3 i després per 2 o viceversa. És a dir, multiplicar primer per 2 i després per 3. Ah, genial! Com que ja coneixem les taules del 3 i del 2, ens serà fàcil. Això passa perquè tant 3 per 2 com 2 per 3 són 6. Per tant, multiplicar 6 per 3 serà el mateix que multiplicar 3 per 2 per 3 o bé 2 per 3 per 3. Fent això, també sabrem el nombre total d'estrelles sense haver-les de comptar d'una en una. Podem fer agrupacions a partir de les taules que ja sabem. Per exemple, 3 per 2 per 3. 2 per 3 és 6, oi? I si ara multipliquem 3 per aquest 6, quin és el resultat? 18, igual que abans. Molt bé, però també podem agrupar-ho d'aquesta altra manera. 2 per 3 per 3. 3 per 3 fan 9. I 2 per 9 quan fan? També 18. Increïble! Ja veus que hem seguit 2 dreceres diferents que ens han dut al mateix lloc. Ara ja podem construir tota la taula del 6. Comencem per 6 per 1. Quan és? 6, perquè ja sabem la taula de l'1 i 1 per 6 són 6. Dóna el mateix resultat. Molt bé, has utilitzat l'estratègia d'ajudar-nos amb la propietat commutativa. I 6 per 2, quan seria? 12, perquè sabem la taula del 2 i 2 per 6 són 12. I 6 per 3? És el que hem fet abans, 18. Com veus, els resultats sempre segueixen un mateix patró. Sempre creixen de 6 en 6. Per tant, si vols continuar completant aquesta taula, també pots sumar 6 unitats al resultat anterior. És una nova estratègia. Doncs per saber quants són 6 per 4, podem sumar 6 al 18. I el resultat és 24. Va, ara toca 6 per 5. Quan és? Doncs si sumem 6 més al 24, ens dona 30. Caram, quina velocitat que has agafat! Ara ho provo jo, que aquesta és fàcil. 30 més 6 és igual a 36, que seria el resultat de 6 per 6. I així seguim el patró. Podem anar completant la taula. Ja ho tenim, Tupi! I ara, fixa-t'hi. Recordes que abans hem dit que una altra estratègia era ajudar-nos amb les taules del 3 i del 2? Això és perquè la taula del 6 és exactament el doble de la taula del 3 i si te'n recordes, quan multipliquem per 2, el que fem és calcular el doble. Si les comparem, veiem que cada nombre de la taula del 3 s'ha multiplicat per 2. S'ha doblat. És veritat! 3 per 2 són 6 i 30 per 2 són 60. Sempre funciona. Sí, però encara hi ha més, Tupi. També hem dit que gràcies a la propietat commutativa també podríem multiplicar primer per 2 i després per 3. Doncs això passa perquè la taula del 6 és també exactament el triple de la taula del 2. I si te'n recordes, quan multipliquem per 3 estem calculant el triple. Si les comparem, veiem que cada nombre de la taula del 2 s'ha multiplicat per 3. S'ha triplicat. Al·lucinant!
20 per 3 també són 60, sí! El repàs. Repassem el que hem après. La taula del 6 és la taula de les 6 vegades. Podem fer servir diferents estratègies per construir-la. Per exemple, podem multiplicar per 3 i després per 2. Una altra opció és multiplicar per 2 i després per 3. Per tant, per saber si un nombre és a la taula del 6, podem mirar si és a la taula del 3 i a la taula del 2. Els resultats de la taula del 6 sempre creixen de 6 en 6. Ara ja estem preparats per aterrar al planeta de la taula del 6. Oh, quin planeta més original! 6 per 1 són 6. 6 per 2 són 12. 6 per 3 fan 18. Oh, oh. Seguirem avançant. 6 per 4 fan 24. I no oblidis que 6 per 5 són 30. La taula del 6 sembla difícil, però no ho és gens. La taula del 6. 6 per 6, 36. 6 per 7, 42. Una més, 6 per 8, 48. Oh, oh, pots doblar-la pel 3. 6 per 9, 54. I recorda que 6 per 10, 60. La taula del 6 sembla difícil, però no ho és gens. La taula del 6. La taula del 6. L'hora del karaoke. Ara et toca a tu. Pots cantar tota la cançó o només el resultat de les multiplicacions. Som-hi! 6 per 1 són 6 per 2 són 6 per 3 fan oh, oh. Seguirem avançant. 6 per 4 fan i no oblidis que 6 per 5 són la taula del 6. Sembla difícil, però no ho és gens. La taula del 6. 6 per 6. 6 per 7. Una més, 6 per 8. Oh, oh, pots doblar-la pel 3. 6 per 9. I recorda que 6 per 10. La taula del 6 sembla difícil, però no ho és gens. La taula del 6. La taula del 6. Enhorabona! Ja has explorat el planeta de la taula del 6. Continua explorant les taules de multiplicar amb l'Agència Matemàtica Espacial. T'esperem al Supercampus!